Encara que no hi hagi competició, Rafael Nadal continua guanyant, en aquest cas, amb valors. El tenista ha estat l'anfitrió d'un concurs internacional que defensa la consumició responsable d'alcohol. I el premi pels guanyadors arribats d'arreu del món, ni més ni manco, que un cap de setmana de festa a Mallorca amb el tenista manacorí. Ladies and gentlemen, Rafael Nadal! Hello, hello everybody. Welcome, welcome to Mallorca. How is everything? Good? Els convidats han al·lucinat amb la presència de Rafael Nadal a la festa i sembla que no ha suposat cap sacrifici per a ell. Somrient com sempre, el manacorí no ha aturat de fer-se fotos amb els convidats, però no només s'ha dedicat a això. La festa ha estat tota una gincana per ell. Primer s'ha posat darrere la barra per crear el seu còctel particular. El Champions Mix és com s'ha batiat la seva obra. Guys, this is a Champions Mix by Rafa Nadal. Round of applause, guys. I de la barra a la cabina. Fins i tot s'ha posat a prova el seu gust musical i s'ha atrevit a fer de DJ. Sembla, però, que li va millor a les pistes de tennis. En tot cas, una bona festa per una bona causa que els assistents no oblidaran mai.